És un refugi amb diferents forats realitzats en diferents diàmetres, diferents mides i diferents materials. Si tu crees un hotel d'insectes amb forats excessivament grossos, no hi aniran perquè entra massa llum. I si el fas excessivament petit, només podran entrar els insectes més petits. És agafar un tros de fusta, fer-li forats, un tros d'argila, fer-li forats de 1, 2, 5, 7, 8 mil·límetres, i llavors a partir d'aquí doncs els insectes entraran. És una inversió de temps i de feina que ja es veu recompensada a la següent recol·lecta. És a dir, no han d'esperar 5 anys a veure què està passant, sinó que quan crees una banda multifloral o un hotel d'insectes ben creat o treus l'herba d'un tros de terra perquè puguin fer el niu allà, l'any següent ja es veu un augment de la productivitat bastant clara. Hi ha diferents ajudes a nivell europeu que ajuden a la gent que s'adapta millor al canvi climàtic. És a dir, amb el canvi climàtic el nombre de plagues augmentarà i està augmentant de manera exponencial, i tenir uns camps de conreus amb molta més biodiversitat els fa molt més resilients davant d'aquests problemes.